Ah, quin pal! Caram! La directora s'ha escarrassat a trobar-nos una pila de feina. Ja se sap, aquesta escola només vol els homes per fer-los fer tota mena de feines pesades. Pots comptar, però no durarà per sempre. Això no es quedarà així. Ves més amb compte, Fukae. Perdoni. Hibiki-chan! És injust que només l'hagin de netejar els nois, oi? Així que he vingut a ajudar. Hibiki-chan, ets genial! Ah, noies! Senyoreta Hibiki, però què fa? Doncs ja ho veieu, estic netejant. Netejant, ja que vosaltres també fareu servir la piscina a partir del mes que ve, hauríeu de venir a ajudar. Què? Però netejar-la és feina dels nois. Si les noies féssim la feina que pertoca als nois, la directora ens renyaria. Au, va, deixeu estar tanta discriminació. Ajudeu-nos, vinga! Perdona, Kuzuha, t'has fet mal? No, Yara, no m'he fet res. Quarta classe. La delicada base d'ulls. La visita dels pares? No hauria d'estar tan sorpresa. Cada any l'organitzem durant aquestes dates. Disculpi. És ben sabut que molts dels nostres estudiants fan vida a la residència i, per tant, la visita dels pares és una bona oportunitat perquè vegin quina vida fan els seus fills a l'escola dia a dia. Però em preocupa... Que vingui aquell home, oi? Sí, que vingui aquell home. Sí, digui. Hola, senyora directora. Sóc en Tokugawa. Quina sorpresa, administrador. Tot d'una he recordat que no falta gaire per la visita dels pares al centre. Tinc moltes ganes que arribi el dia per veure els resultats de l'educació transmesa exclusivament a través de dones de la que tant s'enorgulleix. Suposo que deuen fer unes classes que excel·leixen les possibilitats que nosaltres, els homes, podríem oferir. No s'ha d'amoïnar. Quan decidim el dia de la visita, li farem saber. Ho voldrà comunicar un home com jo? Quin honor! No s'està de provocar. Deu tenir la intenció de tornar a trobar imperfeccions a tot. Li desagrada el fet que no tinguem cap home de professor. Per cert, quina classe anirà a inspeccionar aquesta vegada? Seguint l'ordre establert, aquest any la primera classe de segon. La visita dels pares. Nois, silenci! Aquest dissabte la nostra classe farà educació física, així que aviseu la vostra família. Tampoc cal que vinguin a veure'ns, la veritat. Sí que cal. Com més gent vingui, més emocionant. Preneu una nota. Us vull veure prendre'n nota. Senyoreta Amawa, la senyora subdirectora la demana. Torni a presentar-se a la sala de professors, sisplau. Per què de totes les classes havia de ser la de la Hibiki Amawa? Senyora directora, canviem la visita, que vagi a una altra classe. Sempre hi he anat seguint el mateix ordre. Si variéssim res, intuiria que tenim algun contratemps. Però, directora... És cert que la senyoreta Amawa ens suposa certs problemes, però això no significa que no estigui prou capacitada. A mi em sembla que la directora és massa permissiva amb la senyoreta. Subdirectora. Puc ajudar-la? Senyoreta Amawa, és d'una importància vital que li parli de la visita dels pares que s'acosta. Sí. Vaja, la visita dels pares? Sí, és aquest dissabte que ve. Si donem una mala imatge, la pobra Hibiki en sortiria perjudicada. Adéu. Adéu. Avi, recorda que li vaig dir. Al passeig, l'administrador. La visita dels pares és el moment més solemne pels professors. Faré el que vulgui jo. Senyoreta Hibiki! Kuzuha! Kuzuha, t'has fet mal. Gràcies, senyoreta. Torna sola? Les noies són fent activitats. Vaja,
Vols que tornem plegades? La veig molt emocionada, senyoreta. Sí que n'estic. És la primera visita de pares que organitzo des que vaig començar com a mestra. Hem de fer-ho molt bé. Sí. Qui vindrà de casa teva, Kuzuha? No vindrà ningú. El meu pare sempre és a l'estranger per la feina i la mare va morir quan jo tenia 6 anys. Em sap greu. No passa res. Ja hi estic acostumada. A més, el dia de la visita dels pares m'agrada molt. No s'amoïni per mi, sisplau. Estava tan content que no he pensat gens en els meus alumnes. Quan penso que ella sempre somriu. No em puc deixar batre per la tristesa. Prepara-la, prepara-la. Àvia! Em pot tenir 30 xandalls d'adult abans de dissabte? Què em vols fer? La visita dels pares a la meva manera. Què? La visita dels pares? Perdoni, no volia... No participar-hi. Seria imperdonable. Dissabte. M'he adormit! Coco, però què fas? Perdoneu, marxeu sense mi, ja us agafaré pel camí. Afanya, no t'encantis. Serà d'educació física, per tant hem d'anar al camp d'esports. Té el programa de la classe? El tinc. Vinga, anem cap dins. Sí. Perdonin, em poden dir on van? Venim per la visita dels pares. Dels pares. Però si la visita comença a la tarda. Hem vingut aviat per aconseguir els millors llocs. És de sentit comú. Disculpin, són parents d'algun alumne? Doncs sí. Sí. No us escapareu! Kuzuha, vigila, és perillós. Però la foto... Quina foto? És de la mare! Sisplau! D'acord. T'has fet mal, Mori? Sí. Us faré pagar tot el que heu fet. Animals més que animals! Kuzuha, em sap greu. No pateixi, estic bé. Kuzuha, ets més forta del que sembles. Tu sempre tens un somriure a la cara. Quan era petita plorava per tot, però la meva mare un dia em va dir que sempre havia de somriure. Per això... Estic segur que la Kuzuha deu estar molt trista. Encara que fos una fotografia, era l'únic amb què podia comptar el dia de la visita dels pares. No la puc deixar patir. Àvia, m'agradaria que comprovés una cosa. Sí, compto amb vostè.
Déu-n'hi-do, directora! Avui és un dia excel·lent per organitzar la visita dels pares. És un plaer que vingui any rere any. El seu entusiasme es mereix tot el meu respecte, senyor administrador. Com pot suposar, si totes les mestres del centre no fossin únicament dones, podria prendre les coses amb més tranquil·litat. A veure, en aquesta ocasió havia de visitar la primera classe de segon curs. Sí, faran classe d'educació física. Vaja, vaja. Mijo, fes-ho bé! Ai, això fa més vergonya del que m'imaginava. Fujio! Ànim, filla! No t'has de forçar massa. No, però, mare, no t'amoïnis. Estic bé. Disculpin la fila que faig, és que estava treballant. Coi, què és aquella fila? Quina feina fa el teu pare? Detectiu. Ostres! Bon dia a tothom. Gràcies per esperar-se. Ara començarem la classe, però abans... La nostra escola també s'esforça per oferir una bona educació física. Agrairia que els pares també us poséssiu aquests xandalls. M'agradaria que féssim la classe tots junts. Senyoreta Magua, com se li acut fer aquesta ximpleria? No es pot saber com és una classe d'educació física només mirant-la. Vull que experimentin la mena de classes que reben els meus alumnes. Això és un disbarat! Què diu ara? A mi em sembla força interessant. Fem-ho així. Però què diu? Jo també la vull fer. Vinga, animeu-vos. Fem-la tal com vol la professora. Si no ho provem, no sabrem com és la classe. Ho provem? Sí, fem-la. Sí. Ara, però no sé si podrem. Sí, fem-ho. Això no té precedents. On s'ha vist una visita dels pares com aquesta? Sorpresa! Les calcetes d'esport encara m'afavoreixen, oi? Ai, quina vergonya. Serem invencibles, Akira. O sigui que allò d'abans era una disfressa. Quin tros de detectiu. Molt bé, ja esteu tots a punt? Avui correrem una marató plegats. No us queixeu. Pares, mares, vosaltres també. Seguiu-nos. Vinga, correm tots junts. Anem. Quin remei. Serà una cursa llarga. Si no podeu seguir, no us exigiu impossibles. Atureu-vos per descansar sempre que us calgui. Una marató amb els pares. Kozuha. Per més endarrerida que et quedis, no t'has d'amoïnar. Tu mira de seguir-me sense fer pauses pel camí, d'acord? Som! Mijo, no em quedaré enrere. Pensa en l'edat que tens, mare. Pare, hauries de deixar de fumar. I potser sí, filla. Hola, Makoto. Shiro. Vinga, aguanta una mica més, pare. Pare, mare, us trobeu bé? Sí. Em trobo bé, però... Fem un descanset. Sí, fem una pausa, doncs. Per què carai hem de fer aquesta cursa? Fukae, tu penses continuar, eh? Et trobes bé, pare? Sí, només m'he entrebancat, no és res. És magnífic. L'efecte entre pares i fills es nota a l'ambient. Hola, senyor.
bo córrer massa de pressa. Estic rebentat. Fuku! Aquesta platja... l'he vista abans! Ànim, Fuku! Això és... Fukiko Kuzuha. Hem arribat. Senyoreta, com l'ha trobat, aquest lloc? És igual, això. Vinga, comencem la visita dels pares? Fuku. Fuku. Si plores, filla, faràs que tota l'altra gent deixi de somriure. Sempre has de somriure, filla. El que més m'agrada de tu és el teu somriure. Ho has entès? Sí. Doncs somriu. Somriu més. Encara més. Així ets molt bona minyona, Fuku. Mare... Senyoreta, continuï la classe de la visita dels pares, sisplau. Salto! Sí, senyor, una classe excel·lent. Ja. Els alumnes i els pares hi han participat conjuntament. I, a més, això d'experimentar físicament la classe de la visita m'ha agradat. Per ser una dona, trobo que aquella professora Hibiki és molt interessant. Potser ha fet un esforç massa gran.
入れて探すんだよ。流れ着くとしたらこの辺だからね。疲れたの休むでないわ。ティーイエイ。姫島、どうかした？この端っこで回転してる丸いマーク、いつから回ってるのかなと思って。いつからかな？最初は止まってましたよね。向こう側の人に聞いてみたら？皆さん、いつから回ってるんですか？